Canvi. El pla de Bunyola rebutja ahir la moció del Partit Socialista que instava l'equip de govern a revisar de manera urgent la llicència d'obres dels adossats d'Escastellat. Aquest és el moment de la votació. El rebuig del Partit Popular cap de l'equip de govern va desestimar la iniciativa. L'Ajuntament de Bunyola va concedir el mes de maig una llicència per fer 14 adossats de luxe. El Consell de Mallorca estudia ara l'expedient i, segons els socialistes, ha elaborat un informe que determina que el terreny no reuneix les condicions de soldat urbà. El GOP duia la llicència als tribunals.